Avui farem unes panades un poc més lleugeres, de greixos. Fàcils, bones de fer i també són molt bones, perquè degut al confinament no necessitem molt de greixos. Farem unes panades que hi posarem només un tassó de cervesa, mig d'oli, farina integral i normal, meitat de cada, i llavors els farem de tonyina i xíxaros, que ja també podrem menjar panades per ser en gust, però no menjarem tant de greixos. Ara ja tenim la pasta feta, com veureu, heu de pastar fins que se desfaci del bol. Ara començarem a fer-les i ens sortim bones. Slow like a dream of lost memory. Locomotion Una miqueta de sobrassada i una miqueta de saïm perquè no hi posem ni xulla ni res, perquè tingui un poquet, perquè els xíxaros se coguin un poquet millor. Ara hi posarem la tonyina. Abans els xíxaros els entrempats en sal i un poquet de prova. sun keeps pouring in, withered hands and leathered skin. Get up, all there's work to be done. Until the sun goes down on you and I. Ja tenim una panada feta. Els hem tingudes en el forn uns 40 minuts, a 180 graus. Me n'han sortides a jo unes 15, depèn de la grossària, però entre 14 i 15. Llavors no us he pensat de dir quan començàvem. M'han ben netes, si no dues guants. M'han ben netes, bon profit.